La setmana passada els contàvem el problema que suposa per a les famílies de les urbanitzacions l'eliminació d'algunes de les rutes dels autobusos escolars. El canvi de normativa per part de la conselleria ha produït aquesta supressió de rutes. L'Ajuntament i les AMPES es van reunir conjuntament amb la conselleria aquesta setmana, però des del consistori el treball i les reunions no han parat. L'última reunió es va produir este dimecres, on s'arribava a un principi d'acord per facilitar la tornada del transport escolar i satisfeta perquè la valoració és positiva. Ara van entrar a detallar i a estudiar més consensuadament el tema. Jo pense que segurament la setmana que ve tindrem, tindrem ja una solució definitiva. Ara s'optimitzarà, demà acabarà de, de retocar datos i veure números per a, per a replegar-ho, però bueno, jo crec que les suggerències que presentaren els presidents de l'AMPA d'optimització eh, de les rutes, de veure com podíem transportar sobretot a la majoria de gent o a tots, pues, bueno, va ser una col·laboració. L'Ajuntament també va tindre que col·laborar en la solució perquè al final siga una solució al 100%, però bueno, l'Ajuntament va fer l'esforç, la conselleria està en tot el detall, com dic abans, sensibilitat per damunt de tot, així que optimitzant les rutes, eh, buscant solucions alternatives i personals en alguns punts en els que personalment eh, la conselleria, com no pot ser d'una altra manera, ha tret que és necessari que això se modifique i bueno, en el conjunt de tot, jo crec que a partir de la setmana que ve se regularitzarà el servici i tindrem pues, bueno, al final un servici de transport de les urbanitzacions que estan més allunyades que tenen molt difícils i pràcticament tot el món d'una manera, o sigui a través de l'Ajuntament o sigui en la modificació d'algunes coses que són raonables en part de la conselleria, tienen una solución del 100%.